Evidentment. En aquest moment estem en un context social, econòmic, cultural, que a més ens obliga a aprendre constantment. L'educació ha de ser significativa, sobretot, i motivadora, i no merament entretinguda. El tsunami que diem de la intel·ligència artificial ens obliga, sobretot, a fer-nos moltes preguntes. En l'àmbit docent, sobre què hem d'ensenyar ara, també. Aprofundim en la ciència i la tecnologia amb Evidentment, un podcast de l'Institut d'Estudis Catalans i la Universitat Oberta de Catalunya. En un moment en què la societat, l'economia i la tecnologia canvien a una velocitat sense precedents, aprendre ja no és un acte puntual, és una necessitat constant. I l'aprenentatge virtual, que ens permet formar-nos en qualsevol lloc i en qualsevol moment, hi juga un paper clau. Però aquest model també planteja reptes importants, des de la bretxa digital fins a la personalització de l'aprenentatge, passant per com avaluem, com acompanyem o com mantenim la motivació en entorns on no compartim ni espai ni temps. Què vol dir aprendre avui? I com podem ensenyar millor en aquest nou ecosistema digital? En parlem amb Sílvia Civera, directora de l'e-Learning Innovation Center, E-Link, i professora dels Estudis de Ciències de la Informació i de la Comunicació de la Universitat Oberta de Catalunya. També forma part del grup de recerca GAME sobre aprenentatges, mitjans i entreteniment. Primer de tot, què significa aprendre en un context com l'actual? És una bona pregunta per començar i jo crec que hem de partir de la base que aprendre, com diuen els neurocientífics, és un instint humà, és quelcom que el nostre cervell fa contínuament, de manera voluntària o involuntària, i és un procés que consisteix de manera, com jo soc professora de creativitat, no? Sovint ho associo o relaciono molt al procés creatiu, que consisteix en anar fent connexions noves entre allò que ja sabem i els nous estímuls, les noves informacions que ens permeten anar construint significats. En el cas de la creativitat es tracta de fer connexions entre ítems el més llunyans possibles perquè això deriva en l'originalitat de les idees. Per tant, l'aprenentatge es pot produir i, de fet, es produeix sense que hi hagi sempre un procés d'ensenyament. Però s'ha demostrat al llarg dels segles que l'ensenyament és la manera més efectiva per promoure l'aprenentatge, no? Per això l'escola, les universitats són institucions que perduren i perduraran al llarg dels segles. En definitiva, ensenyar significa ajudar a aprendre, no? I els humans necessitem que ens ajudin en aquest procés per adquirir coneixements, habilitats d'una manera més ràpida i més segura, no? Ara, no? En aquest moment, estem en un context social, econòmic, cultural, que a més ens obliga a aprendre constantment. Jo crec que aquesta és la gran diferència, no? El paradigma de la generació dels meus pares, que estudiaven una carrera amb una mica de sort i vivien tota la vida d'allò que havien estudiat. Ja és història des de fa temps. Ara parlem del currículum dels 60 anys, que vol dir que estarem formant-nos durant 6 dècades de la nostra vida perquè l'entorn ens demanarà que ens actualitzem, que ens reinventem, que ens actualitzem de manera continuada fins a la nostra jubilació, que cada vegada es retardarà més. Per tant, mai com abans, aprendre avui significa aprendre al llarg de la vida, de manera conscient, voluntària, estratègica, situada, molt ben situada en un context específic que a més va canviant, i que va molt lligada a aquesta supervivència en entorns cada cop més canviants. Per sort, els humans estem dissenyats per aprendre al llarg de la vida, tenim un cervell amb una plasticitat estupenda, l'anem perdent a mesura que anem guanyant anys, però la mantenim, i ens permet anar integrant nous coneixements als aprenentatges previs, fer connexions, de manera que com més sabem, més podem aprendre. Que això és fascinant, no? L'aprenentatge, l'experiència,
altera físicament la connectivitat del cervell. I per què és important? Perquè tota la nostra vida mental sorgeix de la connectivitat. Hem de preparar els estudiants per a una sèrie de carreres professionals de llarga durada. Necessiten tenir adaptabilitat que els permeti passar d'una carrera professional a una altra, destacar en una successió d'oportunitats professionals i participar en activitats posteriors a la carrera professional. The major problem, therefore, in learning and educating today is not so much... El principal problema en l'aprenentatge i l'educació actuals no és tant adquirir coneixements com poder-los actualitzar. Ja sabeu, la flexibilitat de la ment, l'obertura a la nova informació, ja no és, repeteixo, un esdeveniment puntual a la nostra vida, sinó una educació permanent que ara és absolutament necessària. De què parlem quan ens referim a l'aprenentatge virtual? L'aprenentatge virtual és l'aprenentatge mediat per les tecnologies de la informació i de la comunicació i que permeten que aquest aprenentatge pugui tenir lloc sense la coincidència de l'espai i del temps entre els actors que intervenen en el procés d'ensenyament i aprenentatge. Llavors, l'espai és un campus, són unes aules que habitualment estan suportades pel que diem un LMS, un Learning Management System, que conté eines de comunicació, videoconferències, recursos digitals, i pel que fa al temps, aquest entorn d'aprenentatge pot ser síncron, o sigui, en moments de sincronia, però com la UOC és un model bàsicament, fonamentalment asíncron, o sigui, tu pots contactar amb el teu docent o parlar amb els estudiants de manera asíncrona, no cal que estiguem junts en el mateix temps, o pot ser híbrid. I no hi ha presencialitat, però per mi hi ha un concepte que és molt important, que és el de la presència. L'entorn d'aprenentatge virtual ha de garantir presències en plural, no? O sigui, la cognitiva de l'estudiant, o sigui, que estigui, malgrat no estar en un espai i un temps determinat i coincident amb el docent, ha de ser actiu en el seu procés d'aprenentatge. Evidentment, la presència del docent, l'estudiant també ha de notar que el docent està allà acompanyant-lo, i també la presència social, els companys a l'aula, no? Les dinàmiques són diferents. I a diferència dels processos d'ensenyament o d'aprenentatge presencial o no virtuals, sí que requereix molta més planificació de l'aprenentatge, perquè aquest procés és més autònom, els estudiants això, escollen quan, però han de conèixer molt bé les regles, s'han d'organitzar molt bé, són acostumant a ser estudiants més madurs, amb responsabilitats personals, socials, familiars, laborals, no? I llavors han de saber com han d'anar avançant en el seu procés d'aprenentatge, quines són les regles, quins són els objectius, quina és la metodologia, els recursos, el temps que implica en cada fase, no? Amb el confinament per la pandèmia vam veure com es van digitalitzar molts models d'aprenentatge, que això no vol dir que fessin aprenentatge virtual, perquè van replicar el mateix que feien classes magistrals, però mediats per tecnologia, simplement utilitzant un canal que els facilitava fer exactament el mateix que feien a les classes físiques presencials. Llavors, no, l'aprenentatge virtual requereix una preparació prèvia, tenir molts clars els objectius, saber que cada estudiant també té unes necessitats diferents, que no estàs allà per acompanyar-lo físicament, sinó que li has d'anar presentant reptes, opcions, donant un feedback d'altres maneres, no? I avaluant les competències que va adquirint, de manera que pugui anar millorant amb aquest acompanyament, aquest feedback que li dona el professorat. I un dels grans avantatges també de l'aprenentatge virtual és que disposem de moltes dades. Dades sobre l'ús que fan dels recursos d'aprenentatge als estudiants, de quan es connecten al campus, de quan estan temps estan, de quan lliuren les activitats, de quantes interaccions fan, de manera anonimitzada, però podem anar detectant si hi ha errors, si hi ha necessitats específiques, si de cop i volta es toca un tema a l'aula virtual i es generen moltíssimes qüestions, llavors saps que segurament el semestre vinent hauràs d'elaborar un recurs o preparar una altra estratègia perquè els estudiants no tinguin tanta dificultat amb aquell concepte, no? Llavors et permet les dades i l'analítica de dades et permet prendre decisions per a la millora de l'aprenentatge, basat en evidències.
I des de l'ELINC, des del centre que dirigeixo, des de l'e-Learning Innovation Center, que li diem ELINC, una part de la feina que fem és Learning Analytics, o sigui, analítica de dades precisament com a palanca per la innovació. Som un centre d'innovació que s'apalanca amb les dades perquè allò sigui més solvent i més seriós. We saw that Hem vist que els llibres s'han convertit en llibres electrònics, les pissarres s'han convertit en vídeos de YouTube i les classes magistrals s'han convertit en MOOC, cursos en línia massius i oberts. all we're really doing here is Tot el que fem aquí és agafar el mateix contingut i el mateix format i fer-lo arribar a més estudiants. Ja s'està parlant d'un canvi centrat en els beneficis de la IA per guanyar temps del professorat, convertint certes pràctiques d'avaluació en més sostenibles, no? I a vegades que recull informació i de valor per avaluar l'estudiantat. We're living in a network age, and the Vivim en l'era de les xarxes i la naturalesa del treball és realment aquesta economia de bolos. La consultoria i l'emprenedoria i el model cognitiu esdevé una xarxa àgil i pensem en l'aprenentatge com a habilitats transferibles. Què comporta la introducció del metavers i la realitat virtual en el procés d'aprenentatge? Englobem totes aquestes tecnologies, la realitat augmentada, la realitat virtual, com a tecnologies de realitat immersiva, que és el que ens interessa més pel que fa a l'aspecte docent, no? Perquè totes tenen en comú l'intentar facilitar aquesta experiència immersiva en l'aprenentatge, simulant entorns reals, on l'estudiant està interactuant i té un paper protagònic, prenent decisions sobre què fer en un moment donat, què contestar, com reaccionar, què tocar, i que l'ajuden en la pràctica de l'adquisició de competències i habilitats, sobretot també en temes procedimentals, no? I en àmbits molt diversos, en l'àmbit de la salut, imagina't simuladors de quiròfans, en l'àmbit del dret, no? Fas una simulació d'un judici, en l'àmbit de la comunicació, no? Entrenant els estudiants a interactuar amb els mitjans de comunicació, per exemple. I la gran aportació que ja s'està demostrant des de la recerca d'aquestes realitats immersives és que fan augmentar la sensació de presència que et comentava abans i faciliten això, la simulació de situacions perilloses o costoses. També, en altres casos, potser resultaria impossible que tots els estudiants hi poguessin accedir. Com canvia el panorama educatiu amb la introducció de la IA? El tsunami que diem de la intel·ligència artificial ens obliga sobretot a fer-nos moltes preguntes. En l'àmbit docent, sobre què hem d'ensenyar ara, també, quines competències, quines habilitats, quins continguts, també, perquè hi ha contingut allà fora que amb un clic el tens a disposició, i sobretot com hem d'ensenyar. I també en l'àmbit de les institucions educatives, com en altres tipus d'organitzacions, impacta en com eficientem els processos, reorganitzem estructures, repensem rols i funcions del personal de gestió de la universitat, però dels docents també. I pel que fa al procés docent, que és el que ens interessa més, entenc, en aquest podcast, és que la IA es pot convertir en un assistent, tant per al professorat com per l'estudiant. Per l'estudiant, un bon chatbot en un entorn segur pot respondre preguntes de primer nivell de l'estudiant que no porten gaire valor cognitiu i, per tant, el poden alliberar per dedicar temps a elaborar respostes més complexes, per poder plantejar nou tipus d'activitats, per elaborar més ràpidament més bancs de preguntes, per fer rúbriques, per pensar i aplicar coses més innovadores. I, per exemple, cada any, a cada inici d'any, des de l'ELINC, elaborem un informe, un anàlisi de tendències educatives sobre ensenyament i aprenentatge, i per aquest any 25 una de les 6 tendències claus era, en un context marcat per la implantació i la consolidació de la intel·ligència artificial generativa en contextos múltiples, tant dins com fora de l'aula, era l'elaboració dels recursos docents, com la IA generativa ajuda i aporta una rapidesa i facilitat mai vista fins ara en crear diferents tipus de continguts, amb diferents formats, amb gràfics, audiovisuals,
i que poden donar resposta molt més àgil a preguntes dels estudiants. La intel·ligència artificial ajuda a l'aprenentatge adaptatiu, és a dir, quins continguts presentar, quines proves fer a cada estudiant en funció de quin és el seu nivell de coneixement. I de sobte, les universitats podrien estalviar milions de dòlars pel fet de permetre que els estudiants facin experiments virtuals abans d'anar al laboratori real. I aleshores també podrien dur a terme experiments perillosos al laboratori. Els estudiants poden fer experiments que serien massa perillosos de dur a terme a la vida real i aprendre conceptes abstractes, coses que són massa grans o massa petites per veure-les amb l'ull humà. Mentre interactuen amb objectes en aquest entorn de realitat virtual, amb una experiència pràctica, estan 100% concentrats i controlen el seu propi ritme d'aprenentatge. Amb la consolidació de la IA tant dins com fora de l'aula, com es combat el risc de pèrdua de pensament crític i l'aparició de biaixos? Com expliquem en el nostre manifest de posicionament sobre la IA, com a docents també hem de tenir, com a universitat, una perspectiva crítica sobre la tecnologia i en concret també sobre la IA i avaluar les conseqüències en la cultura, en l'economia, en la salut, en el benestar de les persones i en l'impacte mediambiental, no? I apostem per una IA generativa que generi i que porti valor als processos d'ensenyament d'aprenentatge, que sigui traçable, que sigui auditable, inclusiva, amb sistemes de control, de manera que, com bé dius, garanteixin l'absència de biaixos, que és molt difícil perquè hi ha biaixos de gènere, racials, de tota mena, i l'accés universal. I hem d'ajudar l'estudiantat a ser competent, a que sigui un estudiant informat i crític amb els usos, els riscos, amb la legislació, amb els aspectes ètics i les possibilitats de la intel·ligència artificial. El que comentes és fonamental. Els conceptes llindar que diem de cadascuna de les disciplines, no? Allò que has de saber absolutament sobre una disciplina, no? Sense cap mena de dubte, perquè és un coneixement assolit i és la base de tot, és les 4 regles matemàtiques bàsiques, no? De cada disciplina. Hem de saber distingir quins són aquests conceptes, repensar, perquè moltes vegades s'ha sobreinflacionat el coneixement de determinades disciplines i hem de saber destil·lar què és el fonamental perquè després l'estudiant pugui, aprenent amb el que començàvem dient al principi, no? Connectant altres coneixements, que el coneixement està a tot arreu, afortunadament ara, saber-lo curar, saber-lo distingir, saber fer una mirada crítica sobre determinats continguts. No tot és vàlid, hi ha molta desinformació també, i llavors el professor ha d'ensenyar a tenir un criteri en base sòlida, saber buscar dades, saber contrastar fonts, saber citar, tenir aquestes competències i l'estudiantat que tingui aquestes competències en qualsevol àmbit ja tindrà molt assolit, perquè tindrà amb la IA una ajuda, un aliat important. L'educació ha de ser entretinguda? L'educació ha de ser significativa, sobretot, i motivadora, i no merament entretinguda, Si entenem que per entretingut que no requereix esforç, ens equivoquem. L'aprenentatge profund requereix esforç, retenció, memòria, tenir possibilitats d'abocar aquest aprenentatge. Caldrà que repetim, posar-lo a prova en diferents contextos, provar, equivocar-nos. La diversió, l'entreteniment, per mi no és una alternativa a l'esforç. Hem de voler, en canvi, que l'estudiant gaudeixi del procés d'aprenentatge i també de l'esforç que li suposa, no? Que se l'estalviï, aquest esforç. Sempre poso la metàfora del gimnàs. En el gimnàs suposa un esforç i sovint també s'ha entretingut. I això que facilita que tu passis bé al gimnàs és que perseveris, que vulguis millorar, doncs una mica passa el mateix amb el cervell. Aprèn més quan més s'esforça. La IA generativa, aquestes eines, que són models probabilistes i que no garantitzen la veritat d'allò que diuen, requereixen que els alumnes tinguin esperit crític per posar en dubte allò que el sistema diu.
Una parte del mundo de la educación se ha visto... Una part del món de l'educació s'ha vist fascinat els darrers anys per les plataformes que prometien, en realitat, lleure educatiu. Era com una experiència de baix cost per a la persona. Era molt còmode, és clar, fins que vam descobrir que aquí, així, no s'aprèn. Pot ser un recurs interessant, però no se n'aprèn. En certes assignatures podem tendir a fer un ús excessiu de la intel·ligència artificial, el que pugui fer que certes habilitats de l'estudiant no s'arribin a desenvolupar. És molt important saber escriure, i si sempre fem que la intel·ligència artificial ens redacti els textos, pot ser que acabem perdent aquestes habilitats. Quines estratègies pedagògiques hauríem de prioritzar per respondre als nous perfils d'estudiants i als reptes de l'educació digital? A veure, jo destacaria l'ús de pedagogies actives, que són aquelles metodologies educatives que busquen estimular la participació dinàmica de l'estudiantat en el seu procés d'aprenentatge i sobretot també fomentar el seu nivell de compromís amb l'aprenentatge. Algunes d'aquestes estratègies són l'aprenentatge basat en problemes, l'aprenentatge basat en reptes, el treball per projectes, la gamificació, el joc de rol, l'ús de portafolis d'aprenentatge que després es poden emportar a la seva vida professional com a evidències dels seus coneixements, de les seves habilitats, de les seves competències, les simulacions, les pràctiques autèntiques, aquelles que es fan en escenaris virtuals o reals, d'experimentació, el que s'anomenen les classes invertides, que l'estudiant treballa prèviament sobre uns recursos i després a classe ho comenta o elabora, l'aprenentatge col·laboratiu, que encara ens queda molt camí per recórrer. I per aplicar sobretot aquestes metodologies actives hem de conèixer molt bé l'estudiant. Les noves generacions venen diferents i una estratègia que ens pot ajudar també és aplicar el disseny universal de l'aprenentatge, que és aquell que és sensible a l'atenció a la diversitat, a les necessitats diverses i a facilitar l'accessibilitat. També, evidentment, hem d'avançar amb el camp de l'avaluació, entesa com a acompanyament, fer que sigui més autèntica, usar rúbriques clares i aprofitar l'analítica per personalitzar i per anar fent millores, com abans dèiem, no? Al final, l'aprenentatge és responsabilitat última de l'estudiant, però el compromís dels docents en la seva formació també contínua, no? Els professors també ens haurem de formar durant 60 anys. Tenir una actitud molt inconformista, curiosa, per millorar la nostra docència, per transferir també amb passió, que això també s'ha demostrat que ajuda a l'estudiant. Quan nota que un docent s'apassiona sobre allò que ensenya, això ajuda molt. I ha d'anar també acompanyat, i aquí ja faig també un crit reivindicatiu, d'estratègies institucionals i sistèmiques decidides, compromeses, amb recursos i temps, perquè puguem aplicar millores, contrastar-les, sense perdre la centralitat en l'estudiantat. En un món que ens obliga a aprendre constantment, l'aprenentatge virtual demana planificació, metodologies que impliquin i motivin l'estudiant i un acompanyament per part del professorat. Les tecnologies immersives i la intel·ligència artificial permeten simular entorns reals en què l'estudiant té un paper protagonista, però també han de ser traçables, inclusives i amb sistemes de control que garanteixin l'absència de biaixos. El futur demana adoptar pedagogies actives i una educació que assumeixi el repte de transformar-nos al llarg de tota la vida. A preguntes complexes, respostes clares. Un podcast de ciència i tecnologia amb pensament crític i en català, evidentment. Tanquem l'episodi amb un glossari dels conceptes més destacats. Realitat augmentada. Tecnologia que incorpora elements virtuals a un entorn físic real per crear una realitat mixta amb la qual l'usuari pot interactuar per mitjà de dispositius informàtics convencionals i de dispositius especials. Per exemple, unes ulleres o un casc. Gamificació. En català, ludificació. Ús de la mecànica del joc en un altre context per incitar un comportament determinat.